el Ferran? Què pensa el Ferran? Que hi ha molta la... No sabía que tenía un volcán en su interior. Tengo una cosa, ¿ho provem tots? Vinga, va, esteu preparats per fer aquesta respiració? Tothom ha d'estar assegut com un indi? Com un indi? Les mans així, obertes? Perquè hem dit que quan obrim les mans volem rebre tot el maco que hi ha al món, vale? I, atenció, respirarem pel nas, traiem l'aire per la boca. Respirarem pel nas. Però bé, com s'agrada un cimbre, s'assembla, no diu mai clar.